és la creació de llocs de treball amb aquests projectes de nova inversió gestionats a través d'Acció, que augmenta un 70%. Aquest és un percentatge molt i molt elevat, amb 5.455 llocs de treball. Jo crec que ens diferencia també qualitativament el fet de tenir infraestructures científiques de primer nivell, el fet de tenir un sincrotró, però també un supercomputador dels més potents d'Europa. Jo crec que ens fa ser un imant tractor d'aquests projectes d'alt valor afegit, i evidentment a ningú se li escapa en aquesta nova economia del coneixement, on estem parlant de gestió de Big Data com una de les tecnologies clau a l'hora de ser competitius. Tenir aquestes infraestructures doncs és molt i molt important.